estar 9 mesos embarassada i de repente tenir un bebè al damunt, sí, ho recordo com molt emocionant. Gina! I també com una responsabilitat molt gran de dir, uau, sabrem fer-ho? Sabrem com està a l'altura, no?, del que suposa això. I encara no sabíem el que havia de venir, sí. La Gina ens ha portat, per un costat, molta felicitat i per l'altre costat hem arribat a uns punts als extrems de fins on podem arribar, perquè sabem que ha passat alguna cosa, però fins que no ens diguin o li fiquin un nom a aquest alguna cosa, doncs seguim entre l'optimisme i la desesperació, no?, una miqueta. Con respecto al lenguaje, habla, dice palabras. No, ella no habla, no dice palabras, dice A. ¿Y ha sido siempre así o No. alguna vez ha dicho alguna palabra? Ella decía hola, mamá, agua. O sea, ella hasta el año y 3 meses representa que iba haciendo como más o menos normal. No m'importa el nom del que té. També ens ho han dit moltes vegades a l'hospital. Igual mai sabeu el que té la Gina. Un 50% dels casos no s'arriba a saber mai. O sigui, no necessito posar-li un nom, una etiqueta. La Gina sempre serà la Gina, i m'és igual si camina, si no camina, si parla, si no parla. Intentaré que la Gina pugui fer el màxim que ella pugui fer. El que pugui, i on arribi. Bon dia, Gina! Bon dia, Nina! Bon dia, Baldufa! Què dius? Bon dia! Hola! Quan va aparèixer Nexe ha sigut com un abans i un després per mi, de com acompanyar la Gina. Veia que era un lloc on ella podia estar bé i on ella podia ser ella sense que ningú la jutgés. Que bé un lloc on veiguin a la Gina i veiguin, vale, que bé, sense que els hi vingui gran el fet d'entomar l'estar amb ella. Nexe és com l'avi que t'ajuda dia a dia, o com la germana. Nexe al final forma part del nostre dia a dia d'una manera molt important. I Nexe ens acompanya molt amb això i ens dona eines, sobretot, per poder comunicar-nos millor amb la nostra filla o per poder fer coses amb ella que li serveixin a anar millorant. Dius bon dia a tothom, a veure l'última. Bon dia a tothom. Bon dia, Nina! Bon dia! Nexe és un lloc que té molta cura en cuidar la diferència i en fer especial a tots els nens que hi són. Al final la Nexe es fa com una comunitat i a part d'ells poder-te acompanyar cap a serveis que són necessaris, que nosaltres òbviament desconeixíem que podia necessitar la Gina. També estar amb altres pares et dona una altra visió, no et sents tan sol, pots compartir. El piano o la cortina? Per on comencem? Crec que la Gina té dret a una educació de qualitat per ella i que hi hagi com tot un equip com dedicant esforços a que ella aprengui, a que ella creixi i a que ella exploti totes les capacitats que tingui. Agua, patos. Què? Jo vull que sigui així. La gent que es relacioni amb la Gina vull que es relacionin així, com des d'aquest amor i des d'aquest veure't com qui ets i no com el que et falta o el que no pots fer. Jo crec que ser mare de la Gina m'ha ensenyat a viure amb el que hi ha i a dir, pues, amb això que tinc, com puc viure el màxim de bé possible. I com acompanyar això des de l'alegria, saps? Des de l'alegria, no? Des del patiment i, hòstia, quina merda, i per què ens ha passat això, no? Hi ha gent de tot tipus, doncs això és una manera més d'estar aquí al món, no? I és una manera més de viure. Es pot fer amb la mateixa alegria que acompanyes un altre tipus de persona.